Si us sembla, comencem. Vols passar llista? Sí. Circumstància? Sí. Joan, s'està gravant ja? Sí. Sí? Vale. Hola, bona tarda a tothom. Vale? A veure, passo una mica llista dels membres que han vingut avui al Consell Ciutadà. En representació del PSC està el Miguel Ángel Tienda, Perín Tienda. En representació d'Esquerra Republicana no han vingut. En representació de Ciudadanos tampoc han vingut. En representació de Sumem Junts tampoc han vingut. En representació de la CUP tampoc han vingut. En representació de UAM tampoc han vingut. En Comú Podem està la Isabel Bou. Hola, Isabel. Hola. Bona tarda. El punt de l'AMPA Castell no ha vingut cap representació. De l'Eduard Batalla, que representa el Consell de Barri de Segur. Sí. També. Exacte, de tots dos. Gràcies per venir. David Tobet, que és de l'Associació de Comerç de Segur. El Javier Sánchez, que és del Consell de Barri d'Urbanitzacions. El Bartolomeu Luna, que també és del Consell de Barri d'Urbanitzacions. El Paco Orbea, que és del Consell d'Esport. La Glòria Grau, que és del Consell de Cultura. De la concessió d'Accions Socials al Pere Nebot. I falta de l'associació també APSO a l'Orcalla, i de la Núria González, que veig que no ha vingut. No falta. APSO no. Falten com Paqui Carpio. Paqui Carpio? No me l'havien posat, Paqui Carpio. Independiente, ell està com independent. Vale. Perdoneu, però ens teníem malament apuntat. Paqui Carpio en representació d'en Coan i com a ciutadà a l'Orcalla. Sí, com a ciutadà. Digues. Sí. No, sí, ja. Has dit tu que venies en nom dels dos. Venies en nom de tots dos. Sí, és que surt d'aquí. Sí, ho he dit, vale? Doncs comencem. Vale, doncs no ens hem deixat ningú, no? Esteu tots. Doncs molt bé, doncs si us sembla, com he dit abans, avui hem de fer aquest Consell Ciutadà perquè hi ha hagut una proposta per part de la família de Fulgencio Ruiz, que és, com sabeu, una persona coneguda aquí en el municipi, que demanava de poder fer que hi hagués algun reconeixement, no? Sabeu que ell va faltar fa 2 anys, no? Ens va deixar fa 2 anys i havíem de fer-li algun tipus de reconeixement i això, vam parlar amb ells, amb la família i això, i ens van demanar que a veure si podíem posar algun espai al seu nom, no? I vam estar parlant amb ells una mica i veure quines possibilitats hi havia. La veritat és que en la legislatura anterior gairebé vam batejar tots els espais possibles ja i havíem fet una proposta molt àmplia de persones i de col·lectius també que portaven ja els noms de diferents espais, no? I en aquesta legislatura encara no havíem tingut cap proposta d'aquest estil i ara hem rebut la de la família del Fulgencio, que ens va fer una instància demanant que la plaça que hi ha just davant de la Creu Roja, davant de la policia, la Creu Roja, aquell entorn que hi ha, es pogués portar el seu nom i poguéssim fer-li un homenatge com toca, no? Això, el tràmit és que primer es reuneix la comissió del nomenclàtor que tenim, que són els tècnics de l'Ajuntament, bàsicament, el Lluís Tetes amb el tema català, el Josep Pou, que és l'arqueòleg, amb el tema patrimoni, i també la Mare Avellan, que és la responsable de catastre, perquè no hi hagi problemes amb els noms i les numeracions i aquestes coses. Es fa una comissió i a partir d'allí plantegen la proposta que l'heu de validar el Consell Ciutadà, d'acord? Llavors es proposa el nom exacte, no? Que és la de plaça de Fulgencio Ruiz i entre parèntesis Ful, aquest és el nom que va validar el Lluís Tetes com a responsable de l'àrea de català, també de la normalització lingüística de l'Ajuntament, i en aquest cas es proposa nomenar aquest espai amb aquest nom tal qual l'he citat, no? Hi havia diferents propostes de nomenament, diguem, que hi havia diferents possibilitats, però aquesta va ser la que
es va creure més oportuna i la que es va acordar en aquesta comissió. I a partir d'aquí plantejàvem fer això, passar-ho avui pel Consell Ciutadà, i a partir d'allí hi ha d'haver una aprovació en el ple també. Llavors, amb l'acord que es dictamina avui, hi ha d'haver una aprovació en el ple. Em sap greu només fer el Consell per aquest tema sol. De moment, com que hi ha eleccions aviat, tampoc volíem passar molts temes més perquè no hi havia previsió de fer cap Consell fins passar les eleccions, perquè ho hem deixat una mica més stand-by perquè tothom està una mica amb el tema de les eleccions, tots els partits estem una mica pensant en altres coses, per dir-ho així, i no volíem tampoc portar més temes, però sí dir també que la setmana que ve, amb temes de participació, hi haurà també un tema que teníem pendent, que era l'estudi de mobilitat sostenible, que el convertim en Pla de Mobilitat Sostenible, PEMOS, és les sigles d'això, i el que es fa és que hi ha hagut ja la proposta tècnica, hi ha hagut una proposta dels tècnics que han fet la proposta de tot el pla, i la setmana que ve hi haurà 2 taules de treball. 2 taules de treball, una la setmana que ve i una altra més endavant, que parlarà una mica dels temes que es proposen en aquest pla de mobilitat. Això donarà que parlar també, i donarà una mica de moviment amb el que fan les associacions que formen part dels consells, i també a més en el Decidim Calafell, que és la plataforma que es fa online per poder fer participació ciutadana, també hi haurà una enquesta o un formulari que es podrà omplenar perquè aquelles persones que vulguin fer propostes, que vulguin plantejar temes de mobilitat, ho puguin fer, i podrem també després rebre aquestes aportacions i entre tots valorar-les. Això és una mica el full de ruta que seguirem en aquests propers mesos, però en principi del que fa a Consells no teníem intenció de fer-ho, perquè estem ja gairebé, a partir del 4 d'abril no els podem convocar, vull dir, la llei també ens ho marca d'una manera molt taxativa, que no podem fer segons quines coses, i per tant també hem pres un període així una mica més stand-by, i sí que aprofitarem per fer aquestes taules, perquè les taules no són públiques, no hi haurà públic, no serà un tema de publicitat, diguem, que puguem tenir alguna cosa que no complim, però en principi seran taules de treball, vull dir que no hi haurà en aquest sentit públic, i per tant farem aquest període, farem això, no? Però en principi pel tema d'avui aprovem l'acte, entenc que tots esteu d'acord perquè és una gravació. El tema de la modificació del nomenclàtor era aquest punt que he explicat de la plaça de Fulgencio Ruiz, i no sé, si voleu dir alguna cosa, voleu comentar alguna cosa. Jo sí, però primer... Si voleu... El Fulgencio el coneixeu tots, m'imagino. És una persona que havia estat molt vinculada a la Creu Roja. També va estar molts anys a l'associació de veïns i propietaris de Segur de Calafell. És que el nom complet sempre em deixo alguna cosa, però és bastant llarg, i és Associació de Veïns i Propietaris de tota l'urbanització de Segur de Calafell, perquè és l'associació original, la primera que hi va haver, i encara està constituïda amb aquest nom, i hi ha l'Helena Santos, i hi havia el Ful també, que formava part d'aquesta associació, i després també durant molts anys va participar sobretot a través de la Creu Roja amb la cabalgata de Reis, també va estar al Centre Iniciatives de Segur, vull dir, és una persona que ha estat molt vinculada a diferents entitats, sobretot del nucli de Segur, i que també vam comentar-ho amb la família, de buscar un espai a Segur, però és que no n'hi havia cap. Llavors vam creure oportú de situar aquest espai just al costat de la Creu Roja, que és bàsicament per l'associació que se l'identifica més, al FUL. Exacte, i durant molts anys ha estat la figura visible, que no tots ha sigut president, però inclús no sent president també a vegades era ell el que era la figura visible, i s'ha cregut oportú d'anomenar aquest espai. D'acord? Molt bé, voleu dir alguna cosa més? Voleu comentar alguna cosa? Voleu fer un torn de paraula o dir alguna cosa? Voleu començar per aquí? Jo no l'he conocido. Fem un torn de paraula, sí. Sí. Yo no le he conocido, señor, pero yo confío en el criterio de mis vecinos y compañeros de mesa, que creo que si ellos lo han conocido todos, creo, y entonces estoy, pues a lo que digan mis compañeros, yo estoy a favor de ellos. Gracias.
No, res, com diu, jo sí que el vaig arribar a conèixer, o sigui, de passada, però totalment d'acord, vull dir, si hi ha acord a nivell del municipi, nosaltres no hem de dir res. L'única cosa, com tu sí que has comentat, el tema de consells de participació o consells ciutadans, sí que ara arriba a eleccions, però potser fa quasi un any que no en feien cap, el d'urbanitzacions en concret, doncs potser ja fa quasi 2 anys que no en fet cap, i el de seguretat doncs també fa bastant que no en fèiem. Potser de cara a següents legislatures podem donar-li una miqueta més de continuïtat, donar-li una miqueta més d'activitat perquè no quedin... Sí que és veritat que van passar pandèmia 20, però després ja hi ha hagut una miqueta de possibilitats per poder fer alguna coseta més. Bé, doncs només dir que era una persona molt estimada, segur, el coneixíem tots els que per dir estem movent-se tota la vida i que s'ho mereix, ja està. Yo sí que lo he llegado a conocer personalmente y estoy de acuerdo, se lo merece y de acuerdo con mis compañeros. Yo no lo conocía tampoco, pero estoy de acuerdo. A veure, era una persona entranyable per tothom que l'ha conegut en el món associatiu, amb el voluntariat. Ha estat, crec, si no rectifica, Helena, amb el Banc d'Aliments, donant suport i cobertura de forma voluntària. Ho ha portat de manera així, entranyable, i perquè ho sentia i ho portava dins el cor. Ha estat un símbol, tant per Segur com per Calafell. I tant ha participat a nivell associatiu amb la primera associació que es va constituir a Calafell, que és l'Associació de Vecinos i Propietarios de Segur de Calafell. Ens estem remuntant molts anys enrere, i ell doncs, s'ha vinculat sempre i s'ha mogut dintre d'aquest voluntariat que tant demanem, i aquesta voluntat tan maca i tan exemplar, i ell ha estat això, un exemple en tots moments, amb el moment de la pandèmia, que a lo millor el nostre company Pere té quelcom a dir perquè va fer una bona feina amb ell, crec recordar, perquè va ser un vídeo genial i a lo millor vols fer alguna aportació. Jo te lanzo el guante perquè diguis quelcom, perquè vas viure uns moments de plena pandèmia suficientment aquells que es porten al cor i que no s'obliden. Doncs us els llegiré un WhatsApp que tinc el 18 d'abril de 2020, on Fulgencio no es trobava bé de salut, estàvem en confinament, ens va demanar que, ja que s'havia fet un reportatge de la tasca tan bona que estava fent Protecció Civil, si es podia fer algun reconeixement a la seva gent. Jo li vaig dir al Ful, bueno, quiero que salgas tú. Va dir, estoy pachucho, diu, pero no es para mí. Diu, es para mis compañeros. Y cuando ya se ha hecho, digo, impresionante, muchísimas gracias por hacer que la ciudadanía de Calafell vea la gran labor de mis compañeros. Espera, te estoy sumamente agradecido de verdad. Un abrazo y a cuidarse mucho todos. Això diu com era aquesta persona. Jo crec que no cal més. Molt bé. Vol dir alguna cosa? Helena, Sí, jo només dir... Sí, ai, perdoneu. Falten ells. Sí. Quedo jo l'última, sí. Vinga. Isabel. Bé, totalment d'acord amb el reconeixement al Ful. Jo també el vaig conèixer, no tant com altres de vosaltres, però el tinc molt present al cap i a molts records. Jo volia només dir, parlant, com estem parlant del nomenclàtor, i demà és el 8 de març, el Dia Internacional de les Dones, vull mencionar els noms de les dones de les quals tenim carrers o places a Calafell. És molt curta la llista. Sé que és curta, que hi ha una intenció per part de l'equip de govern, perquè l'hem parlat moltes vegades, del PSC, d'en Comú Podem, de posar més noms de dones rellevants al nostre municipi, però tampoc no tenim espai, no tenim ni carrers ni places. Però bueno, jo vull homenatjar també, ja que parlem de nomenclàtor, que és un tema tan maco, fa molts pocs anys la Montse Civit, el centre cívic, l'Anna Hortoll i la Josefa Mitjans, dues places que es van inaugurar 2020-2021 en plena pandèmia. Tenim també Carmen Desvalls, a Segur,
Maria Desvalls també, la Marta Moragas, Mercè Rodoreda, l'escriptora, Víctor Català, també una altra escriptora, una llevadora, una professió molt maca, la Maria Vives i la Marta Mata. I també tenim la Santa Maria de Montserrat, que també es considera també una dona, evidentment. Només això, per motiu del 8 de març, el Dia de les Dones, volia mencionar aquests carrers que tenim dedicades a dones. Necessitem, evidentment, hi ha moltes dones a Segur i a Calafell que fan moltes coses pel municipi. Cada cop tindrem més noms de dones si trobem carrerots o places. Sé que és difícil. Gràcies. Afegir la Lola Boronat, que és la que faltava a la llista, que aquesta te l'has deixat. Però, per favor, mi plaça la Lola Boronat. Ja està. Bueno, no passa res. Ho sento. A més, és una plaça que, avui mateix he estat allà, o sigui, que m'hi trobo cada dia, segur. Molt bé. Ho sento. Lola, per tu, va per ti. Bueno, nosaltres també el vam conèixer a casa i el que penso personalment és que les persones singulars que ens fan arribar, que posen la seva vida a disposició del ciutadà i que nosaltres gaudim de les coses que aquestes persones aconsegueixen, es mereixen un reconeixement per part de la ciutat on han viscut i on han ajudat. Res més. Hola, yo sí que lo conocía, lo llegué a conocer bien. Estuve con él en la asociación de vecinos del 89 al 91 y también en el tema de la primera cabalgata de Reyes también era una persona que, se movía mucho, era muy dispuesto y era una bellísima persona. Y para mí es perfecto este reconocimiento. Doncs Helena, si vols... Sí, jo el vaig conèixer al Banc d'Aliments. Jo el vaig conèixer en el 2015, que al Banc d'Aliments hi havia, en aquell moment, hi havia una mica de desgavell, no estava ben organitzat, i ens vam seure un matí i vam dir... ens vam demanar ajuda mútua. Estic explicant el que va passar. La Creu Roja en aquell moment no tenia prou voluntaris tampoc per tirar cap endavant i assistia a la possibilitat que a lo millor tanquessin l'assemblea i tanquessin l'espai de la Creu Roja que tenim a Calafell. Era un perill en aquell moment. I jo necessitava gent al Banc d'Aliments voluntaris. I vam seure i vam dir que la nostra obligació era ajudar-nos mútuament. Ell ajudar-me amb el banc i jo l'ajudava també amb el voluntariat i amb el Banc d'Aliments, que la Creu Roja, que és un símbol, que crec que és full i que és un símbol que sempre des de ben petita ha estat allà a la rotonda. Vull dir que és una figura que em sembla que tota la gent de calafellens i calafellenques el tenim. Calafell no és ningú sense la Creu Roja. Doncs vam fer de tirar cap endavant, d'ajudar-nos mútuament, ajudar la gent de Calafell, perquè la seva ànima era això, ajudant a la gent de Calafell amb el Banc d'Aliments, i ajudar a la Creu Roja que no es tanquessin aquell espai, donar-li un altre cop vida, que la gent tornés a fer voluntària, i crec que ho hem aconseguit, perquè avui en dia tots estem aquí asseguts, estem parlant de Full, de la feina que ha fet, i sóc molt conscient que dintre de la Creu Roja el nom de Full encara està molt alt, i que passaran molts anys perquè hi hagi un altre Full. I agrair a tots i que estem tots d'acord que Full mereix un espai al nostre municipi. Molt bé, doncs jo crec que ho hem dit tot, no?, sobre aquesta persona, i crec que és el millor reconeixement que se li pot fer. I proposarem en el ple, per unanimitat del Consell, que bategem amb aquesta plaça amb el nom de Fulgencio Ruiz, d'acord? He pres preguntes, com que alguns ja heu fet intervenció, ja ho deixem aquí, si us sembla, d'acord? Moltes gràcies a tots. Vol intervenir el públic? No? Val, gràcies.